Empat a 1 en el derbi valencià que enfrontava el Gandia i l'Alzira en el Guillermo Laue. Un partit amb moltíssima rivalitat, però en el que s'han vist molt poques ocasions de gol. Lógicamente no es la mejor versión del Alzira, que hemos hecho mejores cosas en otros campos, pero este campo es muy complicado. Ha sigut al minut 40 de la primera part quan l'Alzira ha obert el marcador amb este gran gol de David Fas, qui col·loca la pilota on no pot arribar ningú. Però poc ha durat d'alegria als de la Ribera, perquè minuts després, ja en el temps afegit, Cristian es quedava soles davant el porter i feia l'1-1 per al seu equip. La resposta ha sigut bona després del gol el 1042 de l'Alzira. Hem empatat abans d'acabar la primera part i jo crec que la segona part ha sigut totalment nostra. Al començament de la represa, l'Alzira a punt ha estat de trencar l'empat amb un potent tir de Pepe Castell, però el baló se n'ha anat per fora. Ha sigut al minut 60 quan l'esperat Félix Setién, l'ex del Llevant i nou fitxatge de l'equip blaugrana, ha eixit per fi al terreny de xoc, encara que no per molt de temps, perquè en la primera jugada s'ha lesionat i ha hagut de deixar la gespa. Finalment, empat al marcador i un punt per a cada equip, un punt que poc els ajuda a millorar la posició en la taula.